Estel i Carla, què esteu fent? Expliqueu-nos una mica. Buscant diferents tipus de coses que hi ha al riu, com per exemple crancs, sabaters, crancs, coses que hi ha sota les pedres. I aquí hi ha com uns músculs que són molt petits. Hi ha diferents tipus i si busques a sota les pedres, però la pedra l'has de tornar a deixar al mateix lloc. Perquè si no, canvia l'hàbitat.